Doncs bé, bona nit. Bé, ja hi tornem a ser, no? Experiències de comunicació en temps d'incertesa. La setmana passada en Rússia vam viure les incerteses que va viure el Manel i la veritat és que... En tenes quantes d'incerteses, Rússia? Sí, sí. Però jo no ho sé. Després de llegir aquest llibre veureu que ell també n'ha passat algunes. Avui us en parlarem una mica més. Perquè, bé, una incertesa també és que avui ens trobem aquí amb l'Arcadi i l'Arcadi miràvem aquí a veure quan havia vingut, perquè penseu que estan allà a la redacció de TV3 i diu jo no hi he anat encara. Per aquí he passat, sí, sí, però, mig ofici de Catalunya. Exactament, tenim la Raquel Sans, la Lídia Heredia, el Xavi Corau... Uns quants corresponsals de Washington, l'Antoni Bassas. L'Antoni Bassas, diverses vegades, i, en fi. Per tant, no us estranyi que hi hagi aquesta col·laboració de TV3 i Catalunya Ràdio, perquè són de casa, són nou. Però bé, dit tot això, avui el que voleu sentir és el Xesco Reverter. I parlant del Xesco Reverter, hem de parlar d'Estats Units. I hem de parlar d'un país, el país de les contradiccions. I tu, a més, ho bateges amb cròniques d'una era turbulenta. I jo no sé si aquesta turbulència la vas agafar ja a l'avió, quan marxaves, o la vas trobar quan vas arribar als Estats Units. Jo crec que la vaig agafar quan vaig arribar als Estats Units, que estava ja començava a haver-hi uns vents forts que anticipaven una tempesta que es deia sobretot Donald Trump, i aquests 5 anys realment d'estar seguint doncs, al peu del canó les notícies s'han revelat no sé si com una tempesta o com un huracà, perquè el que ha fet aquest home durant el seu mandat és sacsejar la política d'aquell país, obligar el seu propi partit, el Partit Demòcrata, actualitzar-se, canviar, mirar quin tipus d'estratègia podien fer uns i altres, i també s'ha exercit molt a Washington. Pensem que és un senyor, el Donald Trump, que venia amb la idea de drenar el pantà que és Washington, que és la capital, perquè sempre té com la fama de que és una capital doncs, corrupta, amb molts interessos, allunyada del poble, i ell va dir jo vinc aquí, netejo això, i talment com si fos una picunadora o un bulldozer va entrar i realment pel seu gust, diguem-ne, va fer molta feina. Llavors la sensació que tenies sí que a vegades és que estaves enmig d'un remolí, perquè era tal la capacitat que tenia i de destrucció del que hi havia i de capacitat de generar notícies, la capacitat de generar també escàndols, d'insultar, d'enfadar-se amb uns i altres, que no donaves gaire l'abast, i sí que tenies aquesta sensació d'estar al mig d'un huracà i que no s'acabava mai. Però tu ens has batejat aquest llibre com Estats Units, el país de les contradiccions. Correcte. Quines són aquestes contradiccions que t'has trobat? Mira, a mi una de les coses que... Jo tota la vida m'havia dedicat al periodisme internacional i òbviament, doncs, Estats Units sempre està molt present, però ha sigut una mica quan he viscut allà i l'he pogut recórrer doncs, bastant amb diversos viatges que m'he donat que està ple de contradiccions. Jo crec que fins i tot més que altres països, el nostre també en té de contradiccions, però jo crec que als Estats Units són moltes. No? Una que se m'acudeix molt ràpid, és el país de la llibertat, doncs resulta que és també el país que té més gent empresonada del planeta. És el 5% de la població mundial i té el 25% de presos. Això és una cosa que a mi em xoca. No? També pensem que, per exemple, és un país que té a la Constitució un article que prohibeix expressament els càstigs cruels en els presos, en els presoners, però en canvi que encara hi ha la pena de mort, és l'únic país occidental que la conserva, o és l'únic país que també té aquesta pràctica inhumana que és el confinament solitari, que és que tu et condemnen perquè has matat algú i et passes tota la vida tancat a la presó i estàs sol en una cel·la 22 o 23 hores cada dia i et deixen sortir només una hora. I aquí, en el llibre, doncs conec una d'aquestes persones. Malgrat això, la Constitució teòricament no ho permet, doncs es produeixen aquestes pràctiques. És també... un país on teòricament tots els homes són iguals, i aquesta frase que diu
a la declaració d'independència, que diu sostenim com a evidents i per si mateixes aquestes veritats. Diuen que tots els homes es creen igual, que estan dotats pel seu creador de certs drets inalienables, com és el de la vida, la llibertat, la recerca. Doncs bé, era mentida. Quan es fa aquesta declaració d'independència, i al cap de poc amb la Constitució, els negres no comptaven com a persones, sabem que eren esclaus, i de fet estava arreglat que eren tres cinquenes parts. O sigui, per un blanc un negre valia tres cinquenes parts, i a l'hora de fer els censos, no, els censos de cada estat, doncs tu comptaves com a blanc una persona i jo era comptava com a tres cinquenes parts de persona. I això, es va abolir l'esclavitud, un segle després també es va abolir la segregació racial, però encara veiem a hores d'ara que el país de la igualtat és el país on els negres continuen estant amb una inferioritat de condicions en molts aspectes. Tenen, jo que sé, el doble de la taxa d'atur és el doble, el nivell de riquesa que tenen és 10 vegades inferior al que tenen els blancs, i el racisme encara està molt atent. I et dius, com pot ser que un país com els Estats Units, el país de la igualtat, una miqueta, encara sigui tan així? No sé, hi ha més coses sorprenents, no?, que també en parlo al llibre, com pot ser que doncs que el primer país del món, el més ric, amb un PIB més gran, tingui tantes desigualtats. A Los Angeles, una cosa que et xoca molt és que a la ciutat de Hollywood, dels somnis, hi ha un 4% de la població que són homeless, que dormen al carrer, de sense sostres. 70.000 persones dormen cada dia al carrer. A la ciutat de Beverly Hills, de Bel Air, coses així, no? O també com pot ser que cada any morin 45.000 persones per armes de foc, com pot ser que hi hagi 100.000 persones que cada any també moren per una epidèmia de drogues que hi ha. És a dir, que és un país amb un potencial enorme i amb unes oportunitats i un dinamisme exemplar, però al mateix temps té una quantitat de problemes que els arrossega i que t'adones que els hi és molt difícil de canviar, que com a observador doncs, estranger no deixa de sorprendre't. Hi ha moltes més contradiccions, però ja... Has parlat precisament d'un tema de les armes de foc, un tema que tu vas viure molt personalment, no? De forma... Sí. A més a més, que et va tocar molt, no? Això és una experiència doncs, tràgica i dramàtica, ens va tocar molt a prop, i que també va ser sorprenent en el sentit de que quan tu estàs a un país sent corresponsal, el que li passa al país i les notícies de les quals parles normalment no t'afecten. Et poden afectar més o menys, però no t'afecten al teu dia a dia, a la teva persona, a la teva família, perquè sempre és el que passa als altres, no? I si aquell país se'n va doncs, al garete, no és el teu país, no? Però en canvi, amb aquest tema de les armes, vam tenir la desgràcia que una ens va tocar molt de prop. Per què? Doncs perquè explico breument el cas, tampoc m'hi extendo molt perquè en el llibre s'explica, però bueno, puc explicar una mica què va passar breument. Era el dia de la graduació de la meva filla gran, que era és el dia de la graduació que passaven de primària a secundària, que anaven cap a l'institut, i llavors hi havia una cerimònia de graduació, que ja és molt important, i era a les 3 de la tarda, i llavors jo vaig arribar a les 3 de la tarda just per assistir a aquesta cerimònia, un dia com molt especial, tots els nens nerviosos, els pares també, és un dia molt bonic, i llavors quan vam arribar ens vam trobar que la nostra filla ens va venir corrents cap a nosaltres, perquè just una amiga seva havia rebut el missatge al mòbil que la seva millor amiga, la millor amiga de la meva filla, els seus pares eren morts, i que eren morts per trets. En aquell moment no sabíem res més. Ens van quedar frapats perquè el nostre barri era un barri benestant de Washington on la taxa de delinqüència era molt petita, que en principi no hi ha masses armes, però què ha passat? Què ha passat? Bé, doncs al cap de poc ens vam adonar que el que havia passat. I és que l'home, o sigui, també una mica de context, perdó, ells eren una família amb la qual nosaltres teníem bastanta relació, perquè van arribar a Washington, eren americans, però havien estat viatjant bastant pel món amb ambaixades i tal, i eren les famílies amb les quals començava a tenir una mica de relació, sobretot amb la mare. Les filles eren molt amigues, i típic el dissabte vas a casa seva, el diumenge següent ells venen a casa teva, i començàvem a tenir una amistat incipient, i la veritat és que era una dona fantàstica, el marit no el coneixíem. Doncs bé, el que va passar que vam descobrir poc després és que ell, que ja feia temps que estava en una depressió profunda, que de fet vivia en el soterrani, i aquell dia precisament era el dia que havia d'anar a firmar el divorci,
d'un divorci molt llarg i dolorós, doncs ell va agafar la pistola que tenia a casa, perquè tu pots tenir una pistola, és legal, encara que tu estiguis malament ara, si la vas comprar fa 10 anys, doncs la pots comprar sense cap problema. Va disparar contra la seva dona mortalment i a continuació, quan la policia va arribar a casa seva, perquè algú va alertar que hi havia hagut un tret, ell es va suïcidar. I pues, en un matí, la vida d'aquelles nenes es van convertir en orfes, va ser un xoc enorme per la família, per la meva família, perquè estaven bastant implicats amb aquesta gent, també per l'escola, i una mica va ser com una dosi de realisme, de pensar, ves que això de les armes realment està molt extès, el perill hi és i et pot tocar molt a prop, i et penses que mentre aquí informaràs de coses que no t'afectaran, i vam tenir mal la pata que ens va acabar afectant. Per tant, això et va marcar una mica a l'hora de entendre una mica més la utilització de les armes als Estats Units, ho dic perquè després vas fer altres notícies importants, sí, no? Sí, no sé si se'm va marcar, però en tot cas doncs és una experiència més que després de que toques aquest tema doncs una mica et pot venir més o menys al cap, però també d'aquestes contradiccions aparents als Estats Units o les coses que també tenim, el que ens passa també és que sovint tenim una imatge de la primera potència una mica amb clichés, no? Doncs que són simplistes o són naïfs, o són una mica infantils, en alguns casos és veritat, amb el tema de les armes a nosaltres ens sembla que és absolutament descabellat que la gent pugui tenir armes a casa seva. Pensem que si Puig-reig fos una petita ciutat nord-americana, jo et diria que el 60-70% d'adults d'aquesta sala tindrien una arma a casa seva. Aquí ens sembla una cosa descabellada, però allò és el més normal. Per què és el més normal? I això és el que també descobreixes quan hi vius, quan parles i quan vas fent aquests reportatges i aprens el que és la cultura de les armes. Doncs una raó principal és que el dret a portar armes està escrit en la Constitució. La segona esmena, la primera és el dret a la llibertat d'expressió i a la llibertat d'informació i d'opinió i de religió, que és fonamental en qualsevol estat, no? En qualsevol democràcia. I el segon estat és, i la segona esmena és el dret a portar armes, que els ciutadans tenen dret a portar armes. Per tant, és un dret que tenen des del que es va fer al país. Perquè, en una sèrie de circumstàncies que tampoc entraré, en aquell moment es considerava que els ciutadans era bo que portessin armes, i això va quedar escrit i hi ha aquesta herència. Per tant, molta gent s'ho sent com una cosa absolutament com un dret fonamental. També s'ha d'entendre les armes als Estats Units perquè és un país que es va fer, com sabeu, a base d'expandir-se cap a l'oest, a base de menjant-se territori dels indis, i llavors eren unes extensions gegants on l'autoritat central o l'autoritat local, els policies no podien estar tot arreu. I per tant, si tu estaves enmig d'una pradera a casa teva i et venia un dolent o algú que et volia fer mal, si havies d'esperar que vingués la policia, quan arribés ja t'haurien acabat amb tu i tota la família. Per tant, era lògic que tu poguessis tenir unes armes i et poguessin protegir. Per tant, hi ha una història, una cadència històrica que ha fet que les armes sempre hagin estat present. I això ha arribat fins a l'actualitat on molta gent se les considera seves, i molta gent també et fa la reflexió que des del seu punt de vista doncs, té la seva lògica, pots estar o no d'acord, i és dir, si és legal tenir armes, si està a la Constitució, si és una cosa històrica, si és un tret cultural, per què me les heu de treure? Si hi ha uns bojos que fan que cometen crims amb aquestes armes, per què els que som, els que obeïm la llei i les tenim simplement per protegir-nos, perquè ens les traieu a nosaltres i no les traieu als delinqüents, que són els que fan mal. No? Bueno, et plantegen situacions així que t'adones, bueno, que les situacions sempre tenen més grisos i tenen més, és més complexa que la simple visió que a vegades puguem tenir des d'un principi. I aquest concepte et permet deixar la porta principal de casa oberta a la nit? Bueno, això és una altra cosa, també, sí. És una altra contradicció. És un país que tens la por que la gent tingui armes, però en el fons també el fet de que tothom pugui tenir armes també fa que la gent se senti més segura, paradoxalment. I a casa nostra, també és una anècdota, o sigui, quan vam arribar al nostre barri, òbviament aquí, jo m'imagino que vostès també tanquen la porta de casa amb clau, però als Estats Units, almenys al nostre barri, que també repeteixo, era un barri benestat, no era un barri conflictiu, tots els veïns tenien la porta oberta de casa. Oberta vol dir que tu, o sigui, obries, entraves, no havies de tocar el timbre. I això al principi xocava molt, precisament perquè tens la paranoia de les armes i tal. Doncs al nostre barri això no passava i tothom tenia aquesta, la llibertat de poder entrar a casa de qualsevol, i nosaltres també vam acabar tenint-la, és més pràctic, no l'has de preocupar. I en part també perquè passa això.
perquè si un delinqüent entra a casa, pot saber que tu tens, o sigui, intuirà que segurament en aquella casa hi ha una arma. De forma que amb ells se li poden complicar les coses i la llei nord-americana t'empara absolutament. Si algú t'entra a casa sense tocar la porta i tu li fots un tret, encara que sigui el repartidor, per entendre'ns, eh? Però si ningú, si algú, diguem-ne, entra a casa teva sense permís, la llei t'empara tu i no amb ell. Per tant, hi ha molta gent, molt delinqüent, que també s'ho pensa dues vegades abans d'entrar, primer perquè el poden matar i després perquè si passa qualsevol cosa tens les a perdre si la llei, si la justícia t'acaba afant, perquè la penalització que tens, diguem-ne, és molt més greu que d'aquí, perquè estàs fent una cosa, és a dir, aquí també, òbviament, si entra algú entra a casa teva, també la justícia li cabrà sobre ells, no? Però allà hi ha aquest plus de que la gent que està dintre de la casa es pot defensar i té tot el dret a defensar-se. Bé, permeteu-me que us presenti en Xesco Reverter. Tots el coneixem perquè el veiem per la televisió, però anem a aprofundir una mica més de qui és i què ha fet. Qui sóc jo? Xesco Reverter va néixer a Barcelona. Ha estat durant 5 anys als Estats Units com a corresponsal. És llicenciat en periodisme per la Universitat Ramon Llull i sempre ha estat un apassionat de la política internacional. Porta més de 20 anys formant part de la secció internacional de TV3, on ha estat cap de l'àrea des del 2010 fins al 2017, corresponsal a Londres del 2004 al 2007, i a més també enviat a diferents països europeus, fa poc a Roma, africans i al Pròxim Orient. Com a corresponsal ha estat testimoni dels anys més convulsos dels Estats Units, entre ells, doncs, la gran sortida de Donald Trump, no? Diguem la gran sortida perquè jo no sé ni com dir-li, no? Allò d'entrar al Capitol. Que... Sí, la insurrecció, diguem-ne, no? Sí, com ho has viscut, això? Doncs, realment, tu quan te'n vas de corresponsal a un país, egoístament penses que tant de bo passin coses quan hi sigui, perquè no hi ha res més trist que estar a un país on no passa res i on vens peces dels teus jefes a Barcelona on sigui i no te les compren perquè no ho consideren notícia, no? I llavors jo he tingut la fortuna, egoístament parlant, de que realment he estat als Estats Units en aquest període tan convuls. Jo crec que és el període més convuls almenys des dels anys 60, i jo crec que el clímax, sens dubte, va ser la insurrecció i la sala al Capitoli dels seguidors de Donald Trump del 6 de gener del 2021, que també per sort, diguem, vaig tenir la sort que la vaig poder viure i cobrir doncs, en primera persona i des del peu del carrer, diguem, no passava tot, no? I realment jo crec que són uns moments i unes escenes que m'acompanyaran tota la vida, perquè penseu que el Capitoli, la seu del Congrés dels Estats Units, on hi ha la Cambra de Representants i el Senat, és un edifici, jo diria, quasi sagrat, més sagrat que podria ser el Parlament d'aquí o de Madrid, en el sentit de que als Estats Units tothom té, o sigui, qualsevol nord-americà jo diria que fa una peregrinació un cop a la seva vida a Washington, i el primer lloc que va haver és el Congrés, que és la seu de la Sobirania Nacional. I per tant, jo recordo, hi havia aquesta manifestació d'una manifestació de trumpistes, no? Que perquè ell havia fet un míting al matí, els havia escalfat a tots i després s'anaven a protestar davant del Capitol, però en principi no havia de passar res. Llavors, quan vam arribar ja feia mitja hora que havia començat l'assalt, i llavors veure aquest edifici tan sagrat, realment, que està sent menjat per hordes i una turba de trumpistes, era molt xocant, perquè penseu que això, doncs, hi ha unes escales, no?, que hem vist tots per la tele, a la part sud del Capitoli, que és on els presidents juren el seu càrrec davant de tot el país, doncs totes aquestes escales estaven plenes de seguidors de Trump bastant embogits, uns quants estaven intentant rebentar les portes, i hi havia un ambient una mica, jo diria, com revolucionari. Llavors, el més curiós per mi i el més xocant, al marge de la violència, del fet que estaven assaltant la seu de la Sobirania Nacional, era que tots ells ho feien pensant-se que estaven salvant el país. Tots ells creien que la democràcia estava en un moment terrible, perquè havien robat les eleccions del seu president, i aquest president els havia jurat per activa i per passiva que allà hi havia hagut un frau, i ells estaven allà totalment enganyats.
dient-te que estaven salvant el país quan de fet el que estaven és matant-lo pràcticament, o estaven fent una espècie de cop d'estat matusser contra la democràcia que ells deien defensar. I era com dir, com pot haver-hi tota aquesta gent enganyada fent el que estan fent, que és una barbaritat? Perquè no, normalment a les grans revolucions, quan un poble assalta la Bastilla o assalta un Parlament, és per enderrocar un poder tirànic o un dictador o un règim que no funciona, però en aquest cas era el contrari, és que era gent que es pensava que estava defensant el sistema democràtic i el que estava bé era compartir-lo. I no sé, eren, no sé, experiències d'aquell dia que sens dubte va ser un dels més forts que jo he viscut i que probablement viuré. I això vas començar a viure al metro, no? Perquè tu, quan anaves... Sí, és que de fet va ser un dia molt especial perquè això ens hem de situar amb la idea de que ja hi havia hagut les eleccions, Donald Trump havia presentat milers de centenars de recursos a la justícia i fet tot tipus de tripijocs per intentar que Joe Biden no fos nomenat president quan havia guanyat les eleccions, i tots els recursos judicials se li van desestimar perquè doncs, les eleccions és el que era i havia guanyat. Però llavors encara li guardava l'última carta, que era aquest dia, que és el 6 de gener, que és quan el Congrés es fa un tràmit parlamentari que és certificar els resultats. I llavors aquell dia ell també va dir que va cridar tota la seva gent que anessin a Washington a manifestar-se, en principi només a manifestar-se, no sabien que passaria això. Però jo realment vaig entrar aquell dia a les 8 del matí al metro i pensem que estàvem també en plena Covid i al metro hi havia molt poca gent, al centre de Washington són funcionaris i oficines i tothom teletreballava, però realment jo vaig entrar al metro i ja estava ple de seguidors de Trump a les 8 del matí que omplien els vagons i alguns d'ells, òbviament tots sense mascareta, quan era el moment de portar mascareta, perquè sabeu que eren molt també escèptics de la mascareta, i després parlant amb alguns d'ells, doncs estaven incinerats i dient que no podia ser, que es manifestaven perquè els estaven robant el país, i alguns d'ells també ens van dir avui passaran coses molt serioses aquí. I nosaltres vam dir, però què vol dir que passaran coses molt serioses? Ja ho veureu, aquí hi haurà, li haurà una de grossa. I jo pensant, però bueno, què fareu? Cremareu el Capitoli? Els, no? Vaig dir, ja, ets un boques, no? Ja ho veuràs, ja ho veuràs. Bé, jo no vaig fer cas, no? Fons, quan em van dir això vaig pensar, aquest està boig i tal. Doncs bé, després va passar el que va passar. No? Et dono una idea de lo desinformats o de lo poc informats que estava, no només jo, sinó l'FBI, que tampoc va detectar que hi hauria aquest gran assalt al Capitoli, no? Si em fes la pregunta a veure si tornaries, perquè el Trump diu que vol tornar, tu tornaries de corresponsal als Estats Units? Mira, és una bona pregunta. Jo crec que, no ho sé, a veure, un cop has estat corresponsal, tornar a un país del qual ja has estat informat costa una miqueta, perquè ja ho he explicat tot, ja ho he fet. El que passa que jo en aquest cas m'ho he passat tan bé, he disfrutat tant amb la feina, i també fa molt poc, fa dos mesos que he tornat, amb el qual encara ho tinc molt recent i la morrinya encara... i segueixo encara moltíssim l'actualitat d'allà. Per tant, a mi, per la perspectiva de poder cobrir, per exemple, una campanya electoral un altre cop amb Donald Trump i a veure què passa el 2024, sí que em crida molt l'atenció i sí que m'agradaria. Però bueno, ja també és una etapa que he tancat, amb qual cosa, doncs, bueno, si tinc la sort potser d'anar-hi de tant en tant, amb això, i potser ja em consolaria i estaria content. Són simples, un país simple, els Estats Units, o com és? No, jo crec que... és un país molt complex, ple de contradiccions, i que a vegades potser tenim nosaltres la sensació que és un país com simple, un punt naïf, infantil, és un país amb poca història, amb pocs anys d'història, no? Nosaltres tenim 1.000, 2.000, 3.000 anys d'història, mentre que als Estats Units sempre feines té 400 anys d'història, com a país en té 220, 240. Tot això fa que a vegades des d'Europa es miri als Estats Units amb un punt de condescendència i d'un punt de... Nosaltres, aquí la gran cultura ve d'aquí, allà és un país al nou món, i com a nou món doncs encara és una mica adolescent i no és tan profund. Però el que realment t'adones és que quan arribes allà el país té molts matisos, molts grisos, hi ha moltes diferències, i et trobes una mica, jo diria, el millor i el pitjor, no? I entremig una gradació molt important de matisos que com a periodista també és molt agraït descobrir, perquè jo crec que no hi ha millor en el nostre ofici que anar a un lloc
amb una idea prefixada, encara que no vulguis, tots tenim idees prefixades, i vas allà i aquella idea que tenies se t'enfonsa i volies fer un reportatge parlant d'aquesta botella i resulta que n'hi ha una al costat que és molt millor i que no té res a veure amb aquesta, però que et sorprèn i que és molt més noticiable. No? Pues una mica amb els Estats Units també crec que m'ha passat això. Parlem de premsa. La llibertat de premsa. Tu parlaves de que als Estats Units hi ha molta llibertat. En parlaves fa un moment, no? Fins on arriba aquesta llibertat? Fins on vas poder arribar tu a parlar amb el Trump, per exemple? No, jo amb el Trump no, per desgràcia no vaig poder parlar perquè també has de pensar que a TV3 als Estats Units no res, som una tele regional d'un país petit, entens, des del seu punt de vista, però bueno, sí que he pogut estar doncs, amb rodes de premsa on estava ell o en mítings on estava ell i per tant l'he pogut veure. Però, per exemple, un valor molt important que realment té als Estats Units i que Trump va danyar una miqueta és aquest de la llibertat de premsa i de la llibertat d'expressió. Realment, és el que deia abans, és la primera esmena de la Constitució i és sagrat i la gent el té molt interioritzat. O sigui, el fet de que tu puguis expressar les teves idees, encara que siguin absolutament descabellades, doncs això està a l'ordre del dia. I jo que trobo amb un punt més fins i tot de tolerància que aquí, no? O per exemple el fet de poder cremar una bandera, que aquí depèn de com ho pots fer, doncs allà va haver-hi un cas que hi havia no? uns extremistes que van cremar una bandera americana i aquest cas va arribar al Tribunal Suprem i el Tribunal Suprem va dir que escolti, tenen dret a cremar la bandera americana i a insultar el president si volen sense cap tipus de problema perquè és forma part de la llibertat d'expressió i aquest dret individual està per sobre dels símbols, per sobre de les convencions del país. I per exemple, també, o sigui, el nivell d'escrutini, per exemple, que la premsa fa del poder que van fer durant els anys de Trump era excepcional. O sigui, els equips d'investigació que tenia doncs, no sé, el New York Times o el Washington Post sobre què feia l'administració de Trump i que també què feien, doncs ara el que fa l'administració Biden, per mi és de treure'm el barret, perquè tenen molt la sensació que són el quart poder i tenim el deure social i moral de fiscalitzar el que fan els poderosos i per tant dediquem recursos, temps i professionals doncs, a descobrir, a treure draps bruts i a explicar què està passant i això és un paper fonamental en la democràcia que jo crec que potser Espanya i Catalunya no tenim tan madur. Però de què depenia els periodistes? Dels diaris, del que publicaven els diaris o de què el Trump deia al Twitter? Bueno, una mica de tot, en el sentit de perquè o sigui, la feina de nostra, és a dir, realment, seguir Trump era una mica de bojos perquè l'home tenia el Twitter, és com si tenia les pistoles i contínuament podia disparar en qualsevol moment, no? I a les 3 de la nit o les 8 de la tarda. I ell generava moltes notícies, també generava molt soroll, però una mica la funció nostra i de la premsa era, bé, ara diu això, bebes, per què ho diu? Fins on pot arribar? Té aquesta idea descabellada, això té sentit la podrà portar a terme, no la podrà portar a terme, per tant una mica la nostra funció sempre és entomar el tuit, explicar què diu això i acte seguit donar el context perquè l'espectador o el lector en aquest cas pugui fer-se l'opinió si sobre això té algun sentit o no en té cap. I quin és el moment, a part d'aquest del Capitoli, doncs que has passat més malament? Més malament. Jo crec que aquest del Capitoli malament tampoc ho vaig passar, tot i que sí que teníem doncs, bastanta gent que ens increpava i que ens donava, ens insultava i no ens deixaven fer la nostra feina. Una cosa que em va sorprendre també, per exemple, i amb això també és una altra contradicció del país, és que en els mítings de Trump, com sabeu, com segurament recordeu, Trump odiava els mitjans, era absolutament independent dels mitjans, però com que el fiscalitzaven i feien la feina que se suposa que han de fer, que és fiscalitzar la persona que està a la Casa Blanca, doncs ella els tenia molta mania perquè contínuament li traien escàndols. I llavors, quan anaves a un míting del Trump, i jo em vaig anar uns quants, sempre hi havia un moment que es ficava en la premsa. No? I llavors, nosaltres, imagina que jo sóc el Trump, aquí hi ha tot el públic, i la premsa està al final de tot. No? Llavors hi havia un moment que ens assenyalava i deia, i veieu aquells allà? Aquells allà són uns deshonestos, són uns xoriços, menteixen tot el dia, són els enemics del poble. I llavors acte seguit tota la gent es girava i com si fóssim el Real Madrid al Camp Nou, per entendre. Ens escridassaven d'una forma que dius, que et gelava una mica la sang, perquè inclús abans del míting nosaltres sempre parlàvem amb la gent i els preguntàvem què pensa d'això, i la gent era amable i oberta, i
en general, eh? També trobaves algun estúpid, però en general són gent acollidora i a més amb un estranger sempre tenen la curiositat de què fa vostè aquí i tal. Però llavors en aquell moment en què tota la massa girava i ens increpava, quan el periodisme i el quart poder, la llibertat d'expressió és tan important en aquell país, sí que et deixava una mica gelat, de dir, uau, algú està canviant, perquè el periodisme sempre ha sigut, òbviament té mil falles, però compleix una funció, no? I aquest senyor, per interessos personals, ha convençut tota aquesta gent que som l'enemic del poble quan no ho som, i això una mica ens gelava la sang. Però bé, tu has fet moltes coses, molts reportatges, no? A Mèxic, per exemple. La frontera. La frontera de Mèxic. Sí. En vas fer alguns molt colpidors, no? Sobretot aquella família doncs, que perden, que en perden de la meitat. Sí. Per què vas voler treure aquest reportatge com un exemple? És un... Ja he anat, crec que quatre vegades a la frontera i... Perquè una mica, jo crec que la nostra tasca també és informar de les coses i dels efectes de les decisions dels polítics. No? Com recordareu, Trump va prometre que faria un mur, va fer en part, ja n'hi havia, ell el va ampliar, va aconseguir reduir la proporció d'immigrants que venia, i això és un èxit que ell es va apuntar i que la seva gent li valorava molt i que ara de fet han tornat a pujar moltíssim. Però llavors, que les decisions que ell pren, el fet de militaritzar la frontera, fer molt més difícil que la gent pugui colar-se al país, doncs un cop vas allà veus un efecte real, no? Perquè hi ha molta gent que abans li era més fàcil passar i ara de repente li costa molt més, han de pagar molts més diners els coyotes, que són els que els passen, s'han de jugar molt més la vida, ho passen molt més malament. I llavors, si pots anar a la frontera i parlar amb una d'aquesta gent i que t'expliquin la seva història, doncs pots posar una mica noms i cognoms i un rostre a una història que si no només són xifres, aquest any tants han passat, tants han creuat, no? I jo que sé, per exemple, aquesta història m'explico breument perquè tampoc fer un spoiler de llibre, però no, per... simplement no per què, no? Sí, no, però la puc explicar breument en el sentit perquè és una història que repeteix sovint, no? Però és, imagineu-vos una família, un pare, no una mare... Cas, no és un cas aïllat. No, que va, és molt comú. Un pare, una mare i dos fills que surten, en aquest cas, d'Honduras, que és un país que sense aquesta mena de perspectives de futur, amb molta violència, amb molta corrupció, pobresa, amb allò castigat també per huracans i canvi climàtic, i la gent, doncs, me'n vaig perquè aquí no tinc res a fer, no? I en aquest cas és una família de quatre persones, amb uns nens potser de 10 i 7 o 8 anys, més o menys, que han de pagar les màfies perquè les transportin per tot Mèxic, un cop arriben a la frontera s'han d'esperar diversos dies en cases com en pisos francs a l'espera de poder passar perquè hi ha un moment que hi ha el coyote que dirà ara podem passar, i llavors en aquest moment els agafen de nit generalment, i ja sigui pel riu o en aquest cas era per a través mig del desert, els creuen amb una, imagineu-vos una família doncs, no, amb nens petits anant cap a no saben molt bé on, en mans d'uns tios que són uns xoriços perquè és una màfia que et porta amunt i avall, que tampoc te'n pots fiar molt, però els pagues i estàs a les seves mans. Tot per arribar a Estats Units i intentar tenir una vida millor. No? Doncs aquesta gent, aquesta família amb un altre grup va arribar just a la frontera i es va trobar que en el moment de creuar un dels coyotes que els portava els va dir només poden passar dos. I els altres es queden aquí. Després de tot el que havien passat. No? I llavors es troba en un moment que la família ha de decidir qui passa. Passen els dos nens petits i que tal, passa el pare, passa la mare, i sabien que més que probablement allò era una separació, no sé si per sempre, però per molt temps. No explico res enllà. Però llavors, en tot cas, van haver de passar dos i altres dos es van tenir que quedar. No? I després vaig tenir la sort que vaig poder seguir la seva història i saber com s'acaba. Un altre exemple, el temps que tu... quan escollies un tema, doncs anar a el feies profund, eh? Anaves, vas anar a la presó i vas parlar amb gent de la presó, però també vas parlar amb el policia corrupte. Bueno, ell no deia que era corrupte. No deia, però tu sí. Bueno, era el xèrif de la ciutat que tenia unes idees. Més corrupte. Sí, el tema de les presons també és un tema que a mi m'ha sorprès molt, perquè no sé si esteu al cas, però realment els Estats Units té, abans ho deia, no? que tenen, no? El 25% dels presos del món quan són només el 5% de la població. I és un sistema que està molt mal muntat.
És a dir, el sistema judicial i penitenciari, per entendre'ns, una dada, no? Tenen l'índex de reincidència, és a dir, quan una persona entra a la presó al cap d'un temps, nosaltres entenem que la presó serveix per reformar-lo, per reintegrar-lo després a la societat i que aquella persona pugui ser una persona productiva i que no faci més mal a la societat. Doncs això es diu l'índex de reincidència. Si un cop tu surts al carrer, aconsegueixes fer vida normal o tornar a reincidir en la delinqüència i tornes a la presó. Doncs aquí a Espanya l'índex de reincidència, per tenir una idea, és el 30%. Per tant, un de 3 de cada 10 tornen a la presó. A altres països com Noruega i tal és molt més baix. Als Estats Units l'índex és del 75%. Per tant, 7 de cada 10 que passen per la presó al cap d'un temps hi tornen. Per tant, vol dir que aquest sistema és un desastre, no funciona, perquè la presó tenen aquesta mentalitat que és punitiu, que és un càstig, i allà és un forat que t'enterren, et podreixes, i si ho aconsegueixes no tornar-te boig, quan surgis de la presó ja t'ho faràs, i si no, doncs ja tornaràs aquí. No? I això és una realitat que jo vaig anar descobrint no? A mesura d'anar llegint doncs, reportatges, llibres, de doncs, mirar algun documental, i va ser un d'aquests temes que es va dir, hòstia, doncs això vull fer-ne algun reportatge perquè val la pena que se sàpiga, perquè potser tampoc és tan conegut. I vam tenir doncs, la sort, per exemple, la sort, vam poder entrar a una presó de Florida, després també he pogut parlar amb expresoners i amb gent també que està al corredor de la mort, que també els estrellem aquí, amb gent que està en aquesta espècie de confinament solitari. Un cas també, no faig l'espoiler, però només el presento, és un senyor que es diu que ets la Marc, que deu tenir 50 i llargs anys, que amb 18 anys va entrar a la presó perquè va matar era un típic afroamericà d'una barriada pobra, que neixes amb delinqüència i per tant molts acaben ja de seguir a la presó. Però quan portava només 2 anys de condemna va haver-hi un motí dintre la presó perquè les condicions eren nefastes i va haver-hi enfrontaments i van acabar matant 4 presos i un policia. Ell jura i perjura que ell es va allunyar del motí, que no va fer res, però el sistema està corromput realment i molts cops els fiscals necessiten caps de turc. I per tant agafen una mica a qui els convé i falsegen testimonis i diuen doncs, que tu vols una reducció de condemna, doncs m'acusaràs aquell que aquell va ser, no? Pel que sigui. I llavors ell es considera un cap de turc, el van acusar d'aquestes morts i sobretot el més greu matar un policia dins la presó. El van condemnar a mort i ell porta doncs, des de l'any 96 amb confinament solitari, esperant la seva data d'execució, que és d'aquí un any just, és el novembre del 2023. Està intentant apel·lar i ha fet ja bastantes apel·lacions. També s'ha demostrat que al judici van haver-hi algun tipus d'irregularitats, però als Estats Units, si no tens molts diners i no tens molts bons advocats, l'has de perdre. I bé, vaig poder parlar bastant amb ell per saber com carai sobrevius i no tornes boig amb aquest sistema tan bèstia durant 30 anys de la seva vida. Curiosament és la música més el que l'havia salvat, que també ho expliquem aquí. I bé, són d'aquestes realitats que et gelen una mica la sang de pensar, uau, com poden tenir aquest sistema, com poden tenir gent. En aquest cas, a més, és un tio que té una humanitat increïble, al marge de què ho va fer o no ho va fer. Dius, bueno, cal matar-lo, no cal matar-lo, clarament és un home que s'ha renovat per dintre, que té una humanitat excepcional i que doncs, si ha complert una pena potser tindria el dret a tornar i a portar alguna cosa a la societat que segur que podria, doncs no, està condemnat a mort i si no passa res, doncs d'aquí un any li posaran una injecció i el mataran. Canvi de tema, es menja bé als Estats Units? No es menja gaire bé. Té coses fantàstiques aquest país, però menjar no seria un d'aquests. De fet, aprecio molt tornar aquí perquè és que tot és bo. Tot és bo. El Manel deia que s'emportava unes llangonisses, Sí, però ell era... no sé què. Nosaltres no podem. Als Estats Units és terrible perquè hi ha... T'imagina't, tot això ve de Espanya, no sé si algú recordarà aquí és terra de porcs, a vegades, no sé si teniu gaire porcs. Als anys fa 40 i escaig d'anys va haver una peste porcina a Espanya. I abans això s'exportava bastant porc cap als Estats Units. Però arran d'aquesta peste porcina es van prohibir les exportacions de porc cap a Espanya durant molts anys. Durant aquests anys es va desenvolupar, que ja està desenvolupat, però més, la indústria del porc nord-americana,
I en el moment que Espanya va trucar a la porta als Estats Units i va dir, escolta, hi estem curats, els nostres porcs són fantàstics, tenim un jabugo excepcional i un fuet fantàstic, deixi'ns tornar, doncs es van trobar amb molts impediments fins al punt que ara tu no pots portar pernil a Estats Units. No hi ha pràcticament empreses que n'exportin i tu com a ciutadà, el típic que vas, no?, que agafes uns paquets de pernil i de fuet o de xoriço i te l'emportes, si te'l pillen a la frontera i fan i sovint revisen els equipatges, doncs te'l requisen. El meu càmera, que és el Guillem, que és d'aquí de Torelló, que encara està allà, ell durant molt temps... la seva mare li enviava per correu camuflat, o sigui, enviava un parell de llibres a dintre, els buidava, li fotia el xoriço dintre, oi? Plastificat, no us olorava res i tal. Bueno, doncs li van arribar diversos paquets fins que un dia li va arribar un que estava buit, amb una nota de dintre, dient, t'hem pillat, que no torni a passar. Cada cop que el tio passa per la frontera amb el jo, ell, el paren perquè està fitxat. No li passa res, diuen a vostè, tal, no sé què, però el fan estar allà dos minuts més de lo normal. Sí, sí. Sí que el Manel tenia, exacte, sí que el Manel tenia molta sort de poder-se portar el xoriço i el pernil cap allà. Escolta, el Manel l'altre dia ens va dir que havia, que va marxar sol cap a Rússia i va tornar amb la dona russa, dos fills i un gos. I tu? I el pobre de mi, no tinc tan, una història tan emocionant com aquesta, perquè jo vaig marxar amb la meva dona, fantàstica, les meves dues filles, que tenien 9 i 12 anys, i he tornat amb la mateixa dona, que encara m'estima i m'aguanta, i les dues filles que han crescut. Home, o sigui... sí, a més li ha dedicat el llibre, eh? Bueno, la és... Glòria. La Glòria que està per aquí també, que està aquí. Glòria, això és una declaració d'amor, eh? llegiu el llibre que val la pena a ell i a les filles. I a les filles, sí, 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 sí. Però bueno, m'han aguantat, o sigui que també part del mèrit és seu, eh? Bé, i ara el fòrum aquí s'acaba, encara comença aquí amb vosaltres. A veure, suposo que teniu coses per demanar-li amb el Xesco, eh? Alguna pregunta? Suposo que sí, a veure, qui enceta? Penseu que ho fem per ràdio, en directe, el qui, el Josep. Pipo. Hola, jo dues preguntes molt, molt ràpides i no sé si podràs contestar-ho breument. A veure. Espero que sí. La primera és, amb què s'assemblen el Trump i el Putin? Quina, molt bé. O amb què es diferencien? Sí, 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 sí. I la segona és, si ja t'haguessin d'anar a Rússia, de corresponsal, ho faries? Mira, començo per la segona. Si no tingués dona i filles, jo me n'aniria a Rússia segur, perquè sens dubte m'estan passant coses terribles, però des del punt de vista periodístic és apassionant. I tens garantit que els pròxims anys, no sé quants, serà un, bueno, un dels pols informatius del planeta i si t'agrada això, doncs la informació internacional i la política i la història és el lloc on has d'estar. Això pel que fa si aniria allà. Amb què s'assemblen Putin i Trump? Jo crec que tenen molt en comú. O sigui, els dos tenen aquest perfil d'home fort, d'home decidit, d'home amb pocs escrúpols. De fet, entre ells s'entenen bé i Donald Trump més d'una vegada va dir que admirava a Vladimir Putin precisament per aquest caràcter fort nacionalista que té i que ell una mica... vol emular. Fins i tot dia que recordo que va haver una roda de premsa molt polèmica, perquè no sé si recordeu que en les eleccions del 2016 els russos van intentar interferir en les eleccions en què va guanyar Donald Trump, van intentar interferir a favor de Trump. Llavors això van haver-hi comissions d'investigació que ho van demostrar, però el Trump tot eren complots contra seu. Llavors la conclusió dels serveis secrets va ser que en efecte els russos havien intentat interferir en les eleccions i això doncs, era una ingerència intolerable, no? Doncs a cap de poc va haver una cimera entre Biden, entre Trump i Putin a Helsinki i els dos van fer una roda de premsa. Quan fas una roda de premsa amb dos personatges com aquests pots tenir problemes o sorpreses, sobretot perquè un li pot dir una cosa a l'altre. Doncs, òbviament la primera pregunta que li van fer a la premsa americana en el Putin va ser, escolti, vostè ha interferit en les nostres eleccions, ja que sí, i el puto, de cap manera, això no ho fem mai nosaltres, això és un muntatge, mentia, perquè... Llavors li van preguntar al Trump, què creu? Es creu el que diu el senyor Trump? Diu, bueno, és el que diu, no ho sé.
Però bueno, els serveis secrets seus del seu país diuen que tal, bueno, ell diu això, no? Per tant, o sigui, ell va ser capaç de tapar el Putin i donar-li credibilitat en contra dels seus propis serveis secrets, no? Jo crec que en el fons el Trump, que té un instint autoritari molt fort, li encantaria tenir el poder sense contrabalances que té Putin, no? On ningú no discute res, on tot el que diu va missa i fins i tot no es reprimeix els dissidents i els que no pensen com ell, no? Davant. Hola, bona nit. Bona nit. Et volia demanar, perquè és veritat que les presons són o tenen empreses privades? Sí, no totes, però hi ha una proporció important, no sé si diries un 30 o 40% de les presons que són privades, i les presons públiques dels estats o dels comtats o dels federals tenen molts serveis privatitzats. I llavors, darrere d'això també hi ha un tema molt important, que és que realment les presons s'han convertit en un negoci. Hi ha un lobby molt important d'empreses de presons que en el fons li convé molt que hi hagi polítics que tinguin, que afavoreixen polítiques de mà dura, perquè el que tira una pedra, per entendre'ns, l'enviem a la presó i li costa molt sortir de la presó, i en el fons com més presoners tingui, més demanda hi haurà dels meus serveis. I aquest cercle viciós ha funcionat durant molts anys als Estats Units. Pensem que, per exemple, la ciutat on hi ha aquest presoner que està condemnat a mort, el Keith Lamar, és una ciutat que està a Ohio, que es coneix, aquesta ciutat i altres, com Prison Town, com la ciutat de les presons, perquè en una sola ciutat, en aquest estat, hi ha una presó estatal, una presó federal, una presó de menors i també la presó local. Llavors, és tota la ciutat, per exemple, que abans vivia de la indústria pesada, no? Que hi havia doncs, siderúrgiques o així, que amb el temps han anat decaient-se i han acabat convertint-se en ciutats on bàsicament viuen de les presons. Llavors, si sumes això, que hi ha aquests lobbies al voltant d'aquestes empreses que afavoreixen que molta gent estigui a les presons perquè sí tenen més negocis que aquests lobbies, el que fan és sovint també pagar campanyes electorals a candidats perquè ells puguin sortir escollits i guanyin les campanyes, i òbviament un cop arriben al poder i tenen un cert poder legislatiu i de legislar i fer noves lleis, doncs les faran favorables i doncs, acabaran adjudicant els contractes en aquella empresa d'una forma més o menys irregular, o això faran lleis perquè hi hagi més gent, no? Per tant, al voltant de tot aquest tema de la presó hi ha un negoci enorme. Un altre exemple és les fiances. O sigui, generalment, quan tu comets un delicte, vas al jutge i el jutge, a la majoria de vegades, et deixa en llibertat sota fiança i tens el judici al cap d'un any. Quan, aquí a Espanya les fiances acostumen a ser en proporció a la riquesa que té la persona i acostumen a ser bastant baixes. Allà són molt altes i llavors hi ha molta gent que té, o sigui, m'invento, algú que roba un cotxe, doncs igual, i que és un tio que és un quinqui de barri, per entendre'ns, doncs igual li posen una fiança de $10,000. No els té, què he de fer? Demanar un préstec. A fora de les presons està ple de cases de préstecs. Com una casa d'empenyos, doncs hi ha cases de préstecs però amb uns interessos enormes. Et donen els $10,000 però amb un interès del 15, el 20, el 25%. De forma que què passa? Molta gent no pot pagar això i si no pots pagar la fiança te'n vas a la presó i en el fons alimentes aquest complex industrial d'empreses que viuen les presons. O sigui, és tot un sistema molt pervers que es comença a reformar una miqueta però molt a poc a poc. I llavors una altra cosa. A nivell de serveis socials, com ho tenen muntat? Si també són empreses o, per exemple, cada estat, cada ajuntament, com ho tenen muntat? Perquè, segons dius, si hi ha tant gent al carrer i tot això, suposo que també s'ho deuen necessitar. Sí, però els Estats Units són un estat molt menys assistencial que els europeus. És a dir, la concepció de la gent és que jo sóc responsable de mi mateix i no puc dependre de l'Estat, ni perquè em pagui la sanitat, ni perquè l'educació dels fills de la primària sí, ni perquè si caic al carrer em vinguin a buscar, o perquè si sóc un sense llar hi hagi una organització de la ciutat pública que a mi em doni suport, no? És una societat molt més individualista on s'entén que els individus han de lluitar per si mateixos. Llavors, aquesta xarxa d'assistència és molt feble. Sí que hi ha ONGs que ajuden, però en general la gent està molt més associada a la mà de Déu i si tu caus,
i no aconsegueixes aixecar-te, tens un problema. No? Un altre exemple de socladíssim és la sanitat. No? Sabeu que als Estats Units no hi ha un sistema de sanitat pública com podria ser aquí la Seguretat Social, només pels més pobres i pels més grans, però bastant deficient, i per tant tothom, la gran preocupació que té en qualsevol feina és el sou que tinc i si dins d'aquest sou s'inclou o no la mútua, l'assegurança, per cobrir-me a mi i als meus fills. Penseu que, per exemple, nosaltres, la meva família, pagàvem d'assegurança cada mes uns 1.200 euros per tenir assegurança, i una assegurança mitjana, que és la que et donaré aquí a la Seguretat Social. I som més o menys joves amb nenes petites. Si tu ets una persona gran, òbviament pagaràs molt més i per tant, cada cop et serà més difícil. Però hi ha molta gent que et defensa aquest sistema. De fet, durant, no, l'Obama va intentar fer una reforma per a facilitar més les coses perquè tot fos més barat, i se'n va sortir relativament, però hi ha molta gent que et defensa, no, és que jo no vull que el govern em pagui res, perquè jo sóc amo i senyor de mi mateix i amb els meus calés jo em pagaré la sanitat. I si em la puc pagar bona i és bé per mi, si no, és que, doncs, que no me n'he sortit, és el meu problema i jo m'haig d'espavilar. Hi ha molt aquesta mentalitat i la gent està una mica més deixada de la mà de Déu. La Montse, a la llibretera. Hola, Xesco. Hola, què tal? Hola. Ens has dit que vau trobar a faltar el menjar d'aquí, perquè allà es menja molt malament, però ara que heu tornat, tot i que fa poc, què creus que tu, la teva dona i les nenes trobareu a faltar de la vida que teníeu als Estats Units? Ai, moltes coses, jo crec. Mira, quan vius allà, per exemple, aquesta sensació de llibertat, d'individualisme, també té un punt a vegades atractiu. I allà el fet de, per exemple, d'estar lluny dels de casa, tot i que òbviament els estimem moltíssim i els necessitem, però sí que el fet de viure durant 5 anys només la família més nuclear, de no tenir obligacions anar el dissabte i el diumenge doncs, a dinar a casa dels sogres o a casa dels pares, o això també a vegades pot ser donar un punt de llibertat. A Washington també és una ciutat molt agradable de viure, perquè a l'estiu hi fa molta calor, però l'hivern també fred, però la tardor i la primavera són preciosos. És una ciutat molt verda, amb molta naturalesa. Aquí potser alguns viuen en cases, però a Barcelona tots viuen en pisos. No? I llavors a Washington podíem viure doncs, la típica de pel·lícula, amb una caseta petita, amb una mica de gespa al davant i al darrere, amb uns esquirols i uns conills que van passejant pel jardí d'una forma molt natural i realment aquesta qualitat de vida és molt agradable. La ciutat tampoc acostem, no? Ara a la tardor no la veiem, doncs allà el fet de tenir tanta naturalesa t'adones una mica del pas del temps, de l'estació, tens la sensació potser que tens una mica més de qualitat de vida. Què més enyorem? No sé, diria això, el menjar sens dubte no l'enyorem. Potser també, o sigui, quan vius a l'estranger, si alguns ho heu fet, també tens la sensació que et sents una mica especial, perquè estàs descobrint coses cada dia, aprens molt. Aquí també aprens, però allà, doncs, si aquí aprens una cosa, allà n'aprens 10. I tots els inputs que vas rebent al cap del dia i al cap de l'any és com que t'enriqueixen i te'n vas a dormir sempre i dius, hòstia, com si cada dia llegeixis un bon llibre i jo he pres, no? I una mica tens aquesta sensació d'estar en un aprenentatge i d'estar en una descoberta constant. Potser més rica que la d'aquí, que ho coneixem i és fantàstic, però hi has viscut tota la vida i potser no és tan enriquidora. Allà hi havia la... Hola, bona nit. Mira, jo tinc dues preguntes. La primera és, d'aquí un parell d'anys em sembla que hi torna a haver eleccions. Tu que has tornat ara fa poc i per el que hem vist d'aquestes eleccions recents, realment té possibilitats Trump de tornar a ser president? I la segona pregunta és, si deixen les cases amb la porta oberta, també tenen problemes amb els ocupes? No tenen problemes perquè precisament, o sigui, allà, jo et diria que també, no sé quina esmena és, la cinquena, la sisena de la Constitució, és aquest tema de que ni el govern pot entrar a casa teva. Només amb una superordre judicial el govern no pot entrar a casa teva, ni la policia, ni en aquella època les tropes que feien la guerra podien entrar a casa teva, per tant és realment un territori sagrat que no pots entrar, i és que si algú hi entra, t'ho juro, tu tens el dret de disparar-li, encara que ell vagi desarmat, perquè tu et pots sentir amenaçat i la justícia et donarà tu la raó. Per tant,
és un tema dissuasiu que potser per això no, no hi entren, però en tot cas jo crec que no, aquest problema no l'he vist, jo crec que existeix o si existeix és molt poc. Perquè fa les possibilitats de Trump de guanyar o d'arribar a la carrera. Ell, ara sabeu que aquesta setmana ell s'ha presentat, o sigui, ha dit que vol ser, aspira a ser el candidat republicà un altre cop a la Casa Blanca, vol dir que han d'haver-hi unes primàries dins del Partit Republicà per triar la persona que concorrerà a aquestes eleccions. Si em fas aquesta pregunta fa 3 setmanes, jo t'hagués dit que Trump tenia molts punts de ser el candidat, de guanyar les eleccions, no ho sé, si vols ja ho parlo després, però tenia molts punts de ser el candidat republicà perquè és un líder que té el partit agafat, molt ben agafat, on les veus dissidents s'han pràcticament extingit i hi ha hagut una purga enorme, on qualsevol persona que critiqui el líder acaba malament, i on hi ha una nova fornada de diputats, de governadors, de líders locals forjats a imatge i semblança de Donald Trump. Fins al punt que ja es diu que el Partit Republicà no és el partit de republicà conservador, sinó que és el Trump i que la ideologia és el trumpisme. Per tant, ell és, o sigui, realment ha aconseguit ocupar absolutament tot aquest espai. Què passa? Trump, en el fons, va perdre les eleccions el 2018, les de mig mandat com les que hi ha hagut ara, va perdre les eleccions presidencials, ha perdut ara, i en aquestes ha sigut molt important perquè ell i els seus i els candidats que ell més va promocionar s'han estavellat. En bona part s'han estavellat perquè eren molt radicals, perquè els demòcrates van fer una campanya que en principi semblava que funcionaria dient alerta, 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 que amb aquesta gent ens estem jugant al país, ens estem jugant a la democràcia, perquè tots ells negaven les eleccions de fa 2 anys, que havia guanyat el Biden, i tot això feien campanya dient que era mentida i que si ells arribaven a les eleccions a guanyar, fins i tot el que es presentava per governador de Wisconsin deia, si és que si jo guanyo, els demòcrates mai més tornaran a guanyar les eleccions presidencials a Wisconsin, ho deien obertament. Per tant, hi havia realment la polla i la percepció de que si guanyava tota aquesta fornada el país pogués entrar en una derivada molt preocupant. I això jo crec que ha activat a molta gent que ha anat a votar i aquests candidats han perdut. La immensa majoria dels candidats més radicals en els estats claus han perdut. I això és un avís molt fort pel Trump, perquè tu, si ho has apostat tota aquesta gent i et surt rana, doncs potser la teva pròpia candidatura també genera molta por. I com ell va perdre les eleccions fa doncs 2 anys, ara hi ha molta gent dins del partit que comença a dir, ei, els vam perdre, mireu el que ha passat ara, potser seria bo agafar un trumpista, però que no sigui el Trump, perquè ens agrada la seva ideologia, el seu conservadorisme, però amb aquest senyor està clar que tenim molts punts a perdre, perquè si ara la gent té por dels que ell patrocina, doncs quan es presenti ell encara li tindrà més por. I han començat a sorgir algunes veus que fins ara estaven solapades, i ja comença a haver-hi gent que no s'atrevia a sortir, que comença a fer moviments no molt explícits, però sí que et dona la impressió que poden haver-hi altres candidats republicans que li puguin fer ombra. El principal és un que és el governador de Florida, que es diu Ron DeSantis, que és un senyor que ja porta 4 anys sent governador i que ara ha guanyat sent ultra, ultra conservador i sent molt trumpista, ha guanyat les eleccions de Florida amb el 60% dels vots, però s'ha distanciat una miqueta de Trump i ha marcat un perfil propi. I ha deixat clar que ell no té instints autoritaris o instints antidemocràtics. I li ha anat molt bé. De forma que, clar, 1 + 1 = 2. No? Hi ha molta gent que diu, hòstia, si aquest model ens funciona i amb aquest guanyem, ergo, doncs potser ens quedem amb aquest i deixem l'altre. Dit això, Trump és molt Trump. Més d'un cop l'hem donat per enterrat i ha ressuscitat i no es pot descartar res. Ara jo crec que ho té difícil, però podria sorprendre. Endavant, Arcadi. Hola, jo volia fer un parell de preguntes personals i de feina, de fet, no? com a col·lega, intentant ficar-me una mica en la teva pell. Un és l'idioma. Fins a quin punt, suposo que tu ja tenies un bon nivell d'anglès, però sobretot els principis, els primers mesos, era una barrera a l'hora de assabentar-te de les coses, de fer els reportatges, de comunicar-te. I l'altre és un tema que no sé si la gent ho té en compte, però quan fas de corresponsal en un lloc on hi ha 6 hores de diferència, m'imagino que hauràs dormit molt poc durant aquests anys, perquè és clar. Vius a l'hora d'allà i l'hora d'aquí, perquè exacte. Jo no sé si, per exemple, et trucaven del TN a migdia per encarregar-te una peça a les 4 de la matinada teves. A les 5 i mitja. Sí. Feia. El tema de l'anglès, per sort, jo ja tenia un nivell
bastant bo d'anglès perquè havia fet no, molta política i periodisme internacional durant tota la meva vida i això no em va costar gaire, per sort, i em va ser fàcil. Sí que és cert que a vegades te'n vas als Estats Units o com aquí a Catalunya, que te'n vas a algunes regions i tenen un accent molt tancat i de vegades, si no és el teu idioma, et costa d'entendre, i als Estats Units hi ha algunes regions, o per exemple els afroamericans, depèn de quins, tenen un accent molt tancat que a vegades sí que costa d'entendre. I a vegades fas les preguntes, et responen i no saps gaire, i fas que sí, i fas la següent pregunta, i quan arribes a l'estudi ja t'ho escoltes a poc o demanes a algun col·lega que hi hagi per allà, i escolta, què he dit? Això per una cosa. I l'altra pregunta era, espera que ara se m'ha oblidat. Dormir poques hores. Dormir poques hores. Sí, realment són 6 hores de diferència. Pensem que quan aquí fem el tot el migdia són les 2:30, allà són les 8:30 del matí. Clar, si tu has de preparar una crònica, t'has d'aixecar unes hores abans perquè no pots, te l'has de preparar, has de muntar les imatges, tot això. I per tant, doncs, en el meu cas, m'aixecaven a les 5:30. I t'acostumes realment a dormir poc. Té un avantatge per això, o que també és que acabes molt d'hora, en el cas dels Estats Units. És a dir, a les 9 de la nit d'aquí, que és quan fas l'altra notícia, és vespre, allà són les 3 de la tarda. I normalment a les 3:30 tu ja has acabat. És a dir, comences el dia molt d'hora, però molts dies també l'acabes més d'hora, que és una bona cosa. I també ens ha passat una cosa curiosa, que és que ja, com sabeu, els horaris de sopar i dinar són molt diferents dels d'aquí. I no sé, una cosa ens va portar a l'altra, però a casa nostra vam començar a posar més d'hora a l'hora de sopar. Vam començar arribant allà i sopant a les 8:30-9, i no sé, perquè les nenes també dinaven més d'hora, arribaven més d'hora a casa, i vam acabar dinant a les 7, i sopant a les 7 de la tarda, 7:30, a les 8 ja s'ha acabat, i molts cops a les 9, 9:30 ja t'anaves al llit, perquè també estàs més cansat, potser t'havies aixecat molt d'hora, de forma que vam fer una mica com un horari més infantil, i Estats Units és un país on la gent realment s'aixeca molt d'hora, i molt més que aquí, i hi ha molta gent que a les 6:30-7 ja està treballant, i bueno, entre una cosa i l'altra tampoc et sents tan marciano. Anem per les últimes preguntes, endavant. Crec que no se sent, no. Quina recomanació et va fer la Raquel quan tu vas anar-hi que et va ser més útil? N'hi va haver alguna que vas pensar no sé per què me l'ha fet? I ara, a continuació, quina recomanació més important li has fet a la Lídia i si et sembla que li haurà servit o no? A veure, jo crec que la Raquel em va donar un bon consell perquè ella li va tocar cobrir la campanya electoral del Trump i l'inici dels primers mesos de Trump, que van ser una bogeria absoluta. Després també ho van ser, però els primers mesos és que cada dia eren focs artificials. I ella, pobra, va acabar molt cansada perquè el ritme realment era molt infernal. I em va dir alguna cosa com, ei, el Trump... Diu, segueix-lo, però no t'obsessionis amb ell. Si no ho cobrim tot, no passa res. Diu moltes estracanades, aprèn a filtrar-les i a fer notícies del que realment és notícia i no et deixis emportar per la voràgine que a vegades és. Això jo crec que em va servir. I de consells que jo li he donat a la Lídia, no sé, a mi sempre em fa cosa donar consells. Jo crec que és molt important per a un periodista en general, però especialment pels internacionals, tenir un background, un coneixement el més ampli possible que puguis d'aquell país. I per tant, considero molt important que t'has de llegir molt la premsa del dia, t'has de intentar llegir molts llibres, has d'intentar anar a moltes conferències, que a més a Washington hi ha coses que estan molt bé, perquè hi ha molts grups de pensament i instituts que fan moltes xerrades. És com intenta empapar-te al màxim del que puguis per tenir molt de context i també sempre que puguis intenta viatjar, perquè Washington o Nova York són bombolles dins un país molt divers i que és molt diferent. I a vegades tampoc cal anar-te'n 5 hores amb avió fins a Arizona. De Washington, simplement anant mitja hora amb cotxe, ja passes d'una ciutat absolutament progressista i liberal a un entorn molt rural i molt conservador. I és important trepitjar aquestes altres Amèriques perquè tinguis una visió una mica més completa del que és el país i per tant puguis informar millor quan passen coses. Alguna pregunta més? I si no? No? Bé, doncs,
Anem ja per acabar. Molt bé. Sortirien moltes de preguntes. Pobres, ja no he aguantat molt rato. Ja podeu... De moment, llegiu aquest llibre, de veritat que us agradarà. Hi hem explicat algunes coses aquí, però també n'hi ha d'altres. Hi ha aquest pròleg d'Antoni Bassas que no us el perdeu. Hi ha uns consells que et dona que, i algunes reflexions d'aquestes de la Michelle Obama, que déu-n'hi-do. Que també estan bé, sí. Una forma d'entendre una mica també els Estats Units. Exacte, aquesta és la intenció. Aquests Estats Units una mica convulsos. Però bé, estem al fòrum i també s'ha d'entendre el fòrum. I el fòrum és el que hem parlat, el que han dit, el que han demanat, però també el regal que a tu et fem. Ah, i el regal que tu et fem moltes gràcies, no ho sabia. El regal és aquest. A veure, a veure. Ostres, tu, molt bé, no? I qui és l'artista? Et coneixes? Em sona aquest tio, em sona, em sona. L'artista és el Ramon Bertran, és aquí el senyor d'allà. Moltes gràcies, tu. Després te'l presentarem. Em fa molta il·lusió. Crec que és el primer retrat que em fan a la meva vida, o sigui que... Moltes gràcies. No, home, també és la primera vegada que vens a Porreig. També, també, també. I has moltes dit... gràcies. Com es diu Porreig? Porreig. Bueno, jo dic Porreig. Porreig, però tu Porreig. Perquè si no m'has dit Porreig, eh? No, però és que si dic Puigreig m'expulsen del poble, no? No, no, jo no sé si... Hòstia, això sí, que, això sí que és... Però allò que no tenies... Ja, pell de gallina, pell de gallina. Que tindràs aquí. Això sí que... O sigui, té el valor que no t'imagines. No hauràs de passar la frontera, tranquil. I més coses. Moltes gràcies. Sí, bueno, escolta, això és un luxe. I els nostres patrocinadors, doncs, mira, aquí tens Plunkei, t'agrada el Plunkei? M'agrada, m'agrada, m'agrada. Això per tu també. Carai, tu. I encara més coses. Vaig ferrat. Vinga. Mira, com que ve Nadal, doncs fem que del tió surten... Unes neules, molt bé. Surten les neules, neules sentirs. Molt bé, molt bé. A més també, doncs, aquí a Porreig fem cervesa. T'agrada la cervesa? M'encanta. I la IPA m'agrada molt. Doncs a disfrutar-la. Molt bé. I una ale i una... Fantàtic. Bueno, escolta, moltíssimes gràcies per aguantar-me i per tot això. Doncs això és el fòrum. I bé, a tots vostès només em queda dir gràcies. Gràcies per una vegada més omplir aquesta sala. I sobretot... I deixa'm dir que trobo que és un encert i una sort que un poble com aquest tingui un fòrum així i que hi hagi aquesta inquietud i gent que tingui ganes de saber de mi, diguem-ne, dels Estats Units, de, no, de Rússia, de tots els professionals que venen aquí. Trobo que té molt de mèrit, que no tots els pobles ho tenen, i no sé, dona esperança i optimisme de dir es fan coses xules aquí a la Catalunya Central, o sigui que felicitats. I la setmana que ve, doncs, gràcies. Gràcies. Anem a anar a vosaltres. I la setmana que ve, la setmana que ve presentem un repte que ens plantegem moltes vegades. Què entenem avui per comunicació? I només heu d'obrir el mòbil. Què us arriba al mòbil? Us arriba tot. Us arriba, bé, tot tipus d'informació, no? Però aquí tenim problemes en informació. Tenim el Saúl Gordillo, que ha estat 6 anys de director de Catalunya Ràdio, que en aquest moment doncs, està dirigint el Principal. El Principal és un diari que té en aquests moments 20 redactors, no és un diari qualsevol. Tenim el Jordi Margarit, que és el president de Ràdio Associació de Catalunya, però tots el seguíem a la primera pedra, però a més el Jordi és una persona doncs, que ens coneixem fa més de 40 anys, quan van néixer les emissores municipals de Catalunya, perquè ell era director de Ràdio Rubí, i el director general de Mitjans de Comunicació. Crec que amb ells entendrem una mica més cap allà on va la comunicació i sobretot què podem entendre com comunicació o mitjà de comunicació. No? Molt bé, molt interessant. Doncs això és el fòrum. Gràcies, de veritat, us esperem la setmana que ve. M'agradaria que fos com avui. Bé, tothom té la seva llibertat. A més, també tenim en compte que aquí al Berguedà doncs, celebrem aquests 25 anys, o perdó, 25 anys, celebrem l'aniversari de la Patum, de la Patum com a Patrimoni de la Humanitat, i els actes també es fan aquella setmana. Per tant, tothom és lliure de fer el que li convingui, però jo us demano que si us voleu saber
alguna cosa de comunicació, que vingueu aquí. Moltes gràcies. El Daniel, el Quim, el Romà, i jo demanaria un fort aplaudiment per ells, però també pel Jaume, que sense el Jaume no arribaríem enlloc. El Jaume Serra i el Xavi. Moltes gràcies a tots.